Bé, des d'un principi hem sempre vinculat les intersexualitats amb la reflexió sobre els imaginaris creatius, artístics, visuals, per molts motius. En primer lloc, perquè el nostre àmbit professional va vinculat a les arts escèniques, performatives, a la història, l'art, les arts visuals. I en segon lloc, i principalment perquè, bueno, prenem consciència de la capacitat que tenen les imatges per generar desig i, sobretot, per predeterminar quines corporalitats són potencialment desitjables, no? Ja no intersexuals o no, no? Totes les Corporalitats en non-dissidents, sí. general, i de fet, partint d'aquí, sabem que la visualitat oficial és bastant rígida, no? Per no dir discriminatòria, asfixiant, moltes vegades. Per aquest motiu, portem ja un parell d'anys anant a buscar i a generar també imaginaris específicament intersexuals, no? Sabem que segurament aquella persona intersexual que a l'adolescència, no, descobreix que la seva anatomia és intersexual, no té cap imaginari, no, on pugui agafar-se en aquell moment i tenir tranquil·litat de que la seva corporalitat no normativa serà també estimada, desitjada, gaudida, serà fascinada, no? I per aquest motiu, ja dic, portem un O a la parell... infància també, o a l'edat adulta, que, Quan bueno, que sigui. ja ho parlarem, però hi ha molts moments en què Exacte. rebre La la notícia. notícia o el diagnòstic. Hem ficat aquest exemple, perquè s'entengués. Partint d'aquí, com dic, portem un parell d'anys intentant generar un arxiu d'imaginaris intersexuals. Crec que per nosaltres és important prendre consciència que utilitzem de manera específica el terme imaginari, no imatges, no? Perquè un imaginari ja és un conjunt d'imatges, però que ha arrelat de tal manera que ja pot ser compartit, no? Identificat per una comunitat. Així que, com dic, el desig és generar aquests imaginaris. Portem un parell d'anys fent des de performance, xerrades, recerques, articles, actualment un projecte escènic també amb la Cristina i la Raquel Loscos, no? Derivat del cabaret trans. I, com dic, amb aquest procés hem anat fent trobades fascinants com, per exemple, no? Prendre també consciència de totes aquelles escultures grecollatines que representen una corporalitat intersexual i, per tant, com els grecs o els romans ja estaven explicant de manera mítica i sensual, sobretot, aquesta corporalitat no normativa, o, per exemple, una exposició molt recent, potser l'única, no? Col·lectiva, sobre específicament aquesta qüestió, comissariada pel Carlos Mota, un artista colombià afincat a Nova York, que va fer a Toronto al 2016.